està obert. Eh? Sí. Quan digueu. Sí? Tir. Bé, bon dia a tots i a totes. Gràcies per haver vingut. Us hem convocat de nou per explicar-vos la situació als centres penitenciaris de Catalunya. Si bé la situació d'ahir va ser una situació d'una certa normalitat, avui us podem explicar que tenim protestes i talls a tots els centres penitenciaris del país. La situació torna a ser preocupant. Gràcies a l'actuació dels Mossos d'Esquadra, no tots els centres hi ha bloquejos. Es va preparar un dispositiu a Quatre Camins, Joves, Brians 1 i Brians 2. A Quatre Camins i Joves s'ha pogut habilitar un carril d'accés i un nombre suficient de treballadors i treballadores ha pogut accedir. Per tant, a Quatre Camins i a Joves s'han pogut obrir les cel·les, malgrat que l'activitat serà la pròpia d'un cap de setmana. És a dir, no hi ha prou efectius per dur a terme l'activitat ordinària d'un dilluns, però sí que hi ha la possibilitat doncs, que les persones surtin de les cel·les i, per tant, es pugui normalitzar una situació com si fos de cap de setmana. Brians 2, que en un primer moment teníem dubtes de que es poguessin obrir les cel·les, finalment sí que això és possible i per tant també és important perquè estem parlant del centre més gran de Catalunya. En canvi, a Brians 1, Batràs, Lledoners, Mas d'Enric, Puig de les Basses i Ponent no podem obrir cel·les, almenys de moment. En aquests moments, doncs, tenim 4.000 persones que no poden sortir de les seves cel·les. Aquesta és la situació en aquest moment, la situació que tenim al país. El secretari Calderó donarà més detalls de la situació a continuació, però queda clar que seguim en una situació anòmala, una situació greu, una situació que posa en risc els drets i la seguretat dels interns i de les persones treballadores que compleixen les seves obligacions laborals. El dret a protesta no pot impedir el funcionament d'uns serveis essencials. Comentar també que hem tingut coneixement d'advocats que no han pogut assistir als seus clients, vulnerant així el dret a defensa. A més, s'estan dificultant sortides judicials, sortides de tipus sanitari no urgent, no s'estan podent fer compareixences virtuals amb totes les dificultats que això suposa també pels procediments judicials. Estem en una situació que ni tan sols en pandèmia es van produir aquestes situacions. La situació, doncs, repeteixo, és una situació greu, una situació que ens preocupa. Aquí també hi vull aprofitar per agrair molt sincerament a tots i totes les professionals que amb la seva feina estan intentant garantir el servei essencial als centres penitenciaris de Catalunya. Els asseguro que no és una tasca gens fàcil i que estan demostrant la seva professionalitat i la seva vocació de servei públic. És, doncs, necessari i urgent tornar a la normalitat. Estan en joc drets de les persones, la seguretat de tothom, dels interns, dels professionals. Per tant, és necessari i urgent reconduir la situació. Portem diversos dies fent una crida al diàleg a les organitzacions sindicals per reconduir la situació. Mà estesa des del primer moment, voluntat de seure'ns a parlar. Aquest matí havíem convocat a les 9 els representants sindicals, però no han volgut seure a la taula. Per poder parlar, havien demanat canvi d'interlocutors.
a la reunió de les 9 els hem traslladat que no aniríem ni el secretari Calderó ni jo mateixa, tot acceptant la demanda de canvis d'interlocutors, però igualment no s'han presentat. La situació és greu, no valen excuses, cal seure i parlar, parlar de tot, parlant la gent s'entén. Per poder parlar, però ens hem de seure a la taula. Pel govern de Catalunya no serà. Hem tornat a convocar els representants sindicals a les 2 del migdia. Els convoquem, mà estesa, hem de parlar. Cal parlar i reiterem aquesta demanda de diàleg. Sabem que hi ha molts treballadors i treballadores que no entenen el bloqueig permanent al diàleg per part dels representants sindicals. Un bloqueig no només al diàleg, sinó també a un conjunt de millores laborals i seguretat que sabien que s'estaven desenvolupant i que en un final de legislatura s'han d'accelerar. La incorporació de 407 efectius aprovada pel govern i, per tant, que cal planificar, el desplegament de les unitats d'intervenció compensatòria als centres penitenciaris, que precisament va a l'arrel de poder gestionar i atendre perfils amb alta vulnerabilitat que generen situacions molts cops disruptives, amb la negociació de la jubilació anticipada o altres mesures que estan ja sobre la taula. Per tant, una crida a la responsabilitat i al diàleg de nou per desbloquejar la situació. Cal parlar, cal diàleg, la desescalada s'ha de produir i sempre la via del diàleg és la millor. Mà estesa un altre cop, hem de poder parlar. I dit això, dono pas al secretari Calderó, que donarà més detalls de la situació que tenim als centres. Moltes gràcies, consellera. En primer lloc, bon dia a totes i a tots. I començo novament per agrair als professionals de l'àmbit penitenciari l'esforç que estan fent aquests dies. Sempre hem dit que valorem molt positivament la feina dels nostres professionals i que tenim una gran plantilla i una gran qualitat humana i professional, però sens dubte en les circumstàncies actuals la realitat encara és molt més difícil. Lamentablement és evident que el bloqueig que es produeix en els centres penitenciaris fa que hi hagi manca d'efectius per poder portar una vida ordinària. La consellera explicava que en aquests moments només tenim 4 camins, Joves i Brians 2, com a centres que estan obrint cel·les. La qual cosa no vol dir que hi hagi normalitat, perquè no hi ha normalitat. Obrir cel·les vol dir fer una vida ordinària dintre del mòdul, per tant, sense assistència a activitats, sense assistència a tallers, sense d'alguna manera poder fer el que cal fer en un centre penitenciari, que és treballar per la reinserció amb els programes i activitats de tractament. Dit això, nosaltres el que estem intentant també és que aquest impacte es produeixi d'una manera més lleu, però evidentment si hi ha una manca d'efectius estem posant en una greu situació i de tensió tant els interns com els mateixos professionals que en aquests moments estan treballant. Aquesta seria una mica l'estat de la qüestió en aquests moments dels centres penitenciaris. Comentava la consellera que hi ha gairebé 4.000 persones que estan en aquests moments tancats a les cel·les. Això, ella comentava la comparativa amb la pandèmia. Això, en definitiva, comporta un confinament i a nosaltres ens preocupa molt des d'un punt de vista del dret dels treballadors i dels drets dels interns i les famílies. Comentava també que a nivell de serveis socials estem fent un esforç també per comunicar amb la família, els serveis socials penitenciaris, per estar amatents a qualsevol consulta que hi pugui haver-hi en relació a l'angoixa que pot provocar aquesta situació. Nosaltres hem enviat aquest matí una carta, un escrit, a tots els components de les plantilles dels centres penitenciaris, un escrit que d'alguna manera el que vol és encoratjar el treball i agrair el treball que estan fent i sobretot també posar sobre la taula el que ara comentava la consellera dels esforços que s'ha fet en aquest govern, en aquest any i mig que portem en aquests moments al Departament de Justícia, els esforços que hem fet precisament en l'àmbit de la seguretat. La consellera parlava de la incorporació dels 111 professionals que d'alguna manera el que pretenen és treballar també amb aquells interns que tenen conductes més disruptives i amb més capacitat de tenir conductes violentes. Aquí hi ha molts professionals que s'estan incorporant en aquest mes, 111, per treballar precisament amb la intervenció amb aquests interns i internes.
Aquesta és una aposta per la seguretat des d'una perspectiva clara d'intervenir amb equips especialitzats. Comentava també la consellera la incorporació de 407 efectius que estaven previstes. Això, evidentment, és una aposta també per garantir unes millors plantilles. I comentàvem, evidentment, també les unitats d'intervenció compensatòria, que són, en definitiva, també unitats en les quals es pot intervenir amb aquelles persones que són més proclius a tenir conductes violentes. I, per tant, això és una aposta també per la seguretat. Hem posat sobre el paper, i no calia fer-ho perquè els professionals nostres evidentment que ho saben, però hem de ser molt conscients de l'esforç que en aquest any i mig s'ha fet precisament en l'àmbit de la seguretat, vinculada evidentment al tractament, però en l'àmbit de la seguretat. I per tant, per això hem fet aquesta comunicació a les nostres plantilles, una mica d'agraïment, d'encoratjar, però a l'hora de ser conscients tots plegats també de la feina que estem fent i de la feina que deixarem de fer si no normalitzem la situació. Això creiem que és molt important. D'aquesta crisi n'hem de sortir plegats, això és evident, i el que està clar és que si no som capaços de normalitzar la situació no podrem fer la nostra feina i el nostre encàrrec, i la nostra feina té un altíssim valor social, sempre ho hem dit. I per tant, creiem que si no en som conscients, d'alguna manera el que estarem és perjudicant el nostre objectiu de la reinserció. I, evidentment, per treballar per la reinserció necessitem també seguretat, bona convivència, garantir la custòdia i la bona convivència en els centres penitenciaris, que això és el que fem. Bé, reiterar la crida a la responsabilitat i al diàleg, la consellera ho deia, hem fet un esforç també de convocatòria en els sindicats. Les coses, les crisis no se solucionen si no és parlant, això és evident. Les crisis no se solucionen si no és seient, i amb aldarulls no solucionarem absolutament res. Perjudicarem d'alguna manera, com deia la consellera també, moltes de les qüestions, com per exemple les sortides, els trasllats, el desenvolupament dels judicis, etcètera, etcètera. Per tant, el que demanem és reiterar la responsabilitat i el diàleg que hem fet abans. Nosaltres hem convocat aquesta reunió amb sindicats aquest matí. En seguirem convocant perquè nosaltres mà estesa al diàleg i a la necessitat que seguim tots plegats per poder treballar amb la millora del nostre sistema penitenciari. I res més, bàsicament seria això. Evidentment estem a la vostra disposició per les preguntes que calgui. Ara mateix això com afecta a nivell de seguretat? Entenc que no hi ha hagut cap incident o hi ha hagut algun tipus d'incident en algun lloc o algun tipus de situació complicada? I també que en concretéssiu què suposa als presos que encara estan a les seves cel·les? Des de quina hora estan? Com va ser això? Què va ser ahir la nit que van entrar i llavors encara no han sortit? I també us volia preguntar això com afecta a situacions, a tràmits relacionats amb la llibertat en el sentit d'una persona que hagi extingut la condemna o algú que tingui dret a sortir de permís? Efectivament, és a dir, penseu que el nostre model aposta sempre per la intervenció amb els interns i les internes en programes i activitats de tractament i això suposa franges horàries, per exemple, de 9 a 1 al matí i a la tarda de 4 a 7, on els interns surten del mòdul i van a fer les seves activitats i els seus programes d'intervenció. Això, evidentment, és una de les afectacions greus que no es pot produir. Però a més n'hi ha una altra, evidentment, que és que físicament aquestes persones no poden ni tan sols passejar pel mòdul internament, no poden anar al menjador, és a dir, han de dinar i esmorzar a la cel·la. I això, evidentment, és una qüestió que ens preocupa a tots molt. El que comentàvem dels permisos de sortida i les sortides programades i les sortides judicials i les sortides sanitàries no urgents, tot això també es veu afectat. Òbviament, durant els dies de la setmana, hi ha molts interns i internes que gaudeixen dels permisos de sortides que tenen els interns, tant de segon grau com de tercer grau, i en definitiva això també es veu afectat en aquests moments. Per tant, és una preocupació més en aquest sentit. També els trasllats que pugui haver-hi amb altres presons de la resta de l'Estat, o inclús entre els nostres centres penitenciaris, doncs això també es veu afectat. I evidentment hem comentat també l'activitat dels advocats i tota l'activitat que d'alguna manera diàriament hi ha en els centres penitenciaris. Per tant, han d'entendre que la preocupació és gran en aquest sentit. Bon dia, Benet Iñigo de RAC1. No sé si oficialment hi ha convocada per part dels sindicats una vaga o en tot cas si el departament pensa fer alguna cosa amb els treballadors que no estan acudint al seu lloc de feina i per tant no s'està podent garantir una mena de serveis mínims o l'activitat normal del centre, això d'una banda. I una segona pregunta, des del sindicat majoritari,
insinuen que vostè, senyor Calderón, no dimiteix o no el fan dimitir pels favors que va fer quan els líders independentistes estaven empresonats a Lledoners. No sé si vol respondre a aquesta insinuació. Bé, informar-los que no hi ha convocada una vaga, no hi ha cap convocatòria de vaga i per tant estem... Ai, disculpeu. Mira, apaga el teu, potser. Sí, informar-los que no hi ha cap convocatòria de vaga, per tant no estem davant d'una convocatòria de vaga i per tant estem estudiant quina és la situació, quines són les afectacions, quina és la situació també doncs, dels treballadors i treballadores. En aquest sentit estem estudiant. En relació al secretari, jo ja vaig respondre a aquesta mateixa pregunta. El secretari Calderó és el millor professional que podem tindre en el sistema i que podem tindre per resoldre aquesta crisi i no és una cosa d'avui, d'ahir o d'abans d'ahir, sinó que és una persona que des de 1984 està construint el model penitenciari català. 1984 el secretari ja era voluntari a presons, el secretari ha tingut en tres moments responsabilitats en la gestió penitenciària i només com a exemple va ser el secretari que va tancar la Model i va fer possible repensar el sistema d'equipaments penitenciaris aquesta última dècada i és el secretari que va comandar la gestió de la Covid, de la gestió de la crisi de la Covid, una gestió gens fàcil que es va comandar amb una exemplaritat que segurament no té comparació a la resta d'Europa. Per tant, és un professional de reconeguda vàlua i per tant, jo és l'únic que aquí puc dir. El seu currículum avala doncs, qualsevol de les crítiques que es puguin estar fent. Hola. Maria Núria Rebelle, de Catalunya Ràdio. Volia fer quatre preguntes. Pel que fa al tema de les dimissions, entenc que s'han descartat totalment, encara que fos amb un altre nivell, com per exemple el director de Quatre Camins, una cosa més simbòlica, sobretot després de les declaracions que va fer doncs, criticant i desqualificant la feina dels treballadors. Aquesta seria una, el tema de les dimissions. Segona, els treballadors diuen que aquest no és un conflicte que hagin de liderar els sindicats, sinó les plantilles. Estaria disposat el departament a rebre treballadors, perquè ara s'estan organitzant en assemblea, per intentar desbloquejar el conflicte. Tercera, tot arrenca el malestar per l'assassinat de la cuinera. Recordem que era un intern que estava complint presó per un assassinat amb arma blanca. Molta gent es pregunta com és que un intern condemnat per assassinat amb arma blanca està a la cuina fent servir ganivets. I la resposta és perquè no es mira el delicte, sinó que la progressió de l'intern era bona i no presentava cap risc. Això no s'hauria de canviar el protocol i potser sí mirar el delicte en segons a quins llocs es col·loquen els interns? I una quarta que no me'n recordo ara. Bueno, jo li diré que necessitem tot l'equip a ple rendiment, necessitem tot l'equip per gestionar aquesta crisi i per tant cada peça és necessària. Sobre el que em comenta, estan en marxa una investigació policial, una investigació judicial i una investigació interna. Quan tinguem doncs, resultats d'aquesta investigació serà el moment d'avaluar, serà el moment de tindre tots els elements sobre la taula per poder avaluar i si hi ha canvis a fer, evidentment qualsevol institució ha d'introduir canvis si considera que alguna cosa ha fallat i per això es realitzen les investigacions que totes tres estan en marxa. Thank you.
Veure, tenim 5.600 treballadors, no sé si una negociació amb 5.600 treballadors és massa efectiva, seria complicat, però bueno, no sé. Crec que és una via una mica complexa sobre... què era l'últim? Sí, ja he dit, necessitem tot l'equip treballant en ple rendiment. Nosaltres estem en plena coordinació i en ple contacte permanent amb el Departament d'Interior i també amb el Departament de Presidència i, per tant, totes les decisions que s'hagin de prendre les decidirem conjuntament. Hola, aquí Vanessa Benedicto, de Televisió Espanyola. A la reunió que heu convocat a les 2 de la tarda, vostès dos s'hi assentaran, perquè la de les 9 del matí hi havia, estava convocada per altres, on hi havia la reunió d'altres 3 representants, no amb vostès, i ara mateix alguns sindicats ens acaben de dir que tampoc vindran a les 2 de la tarda. Bàsicament la seva opinió, perquè insisteixen en que ells ho cataloguen com a un despropòsit que els cridin a seure's quan vostès no accepten cap dimissió, com comentaven els companys. Gràcies. Sí, bé, ells van demanar un canvi d'interlocutors. Nosaltres proposem un canvi d'interlocutors, amb interlocutors al més alt nivell del nostre departament i del Departament de Presidència, de la Secretaria de Funció Pública. Per tant, doncs aquest canvi d'interlocutors que proposaven l'hem fet efectiu, i en aquesta reunió convocada per les 2 doncs proposem el mateix esquema. I a mi se'm fa difícil que es pugui qualificar de despropòsit una demanda de diàleg. És quelcom que a mi se'm fa complicat d'entendre, despropòsit i demanda de diàleg junt en una mateixa frase. Ara sí. Toni Muñoz, de La Vanguardia. No, jo volia saber si es plantegen algun tipus de mesura excepcional, no sé si contracte més personal, en cas doncs, que aquesta situació de bloqueig es perllongui al llarg dels dies i que els presos no puguin sortir de les cel·les. No sé si vostès es plantegen activar els Mossos perquè facin els trasllats o a dins de les presons perquè puguin actuar o algun tipus de mesura excepcional en cas que aquesta situació s'allargui en el temps. La tasca dels professionals penitenciaris l'han de fer els professionals penitenciaris i, per tant, el que nosaltres volem és que a través del diàleg doncs, puguem tenir els efectius necessaris per treballar. La nostra plantilla és suficient, evidentment tothom voldria sempre tenir més personal, és suficient i el que hem de fer és tenir tots els efectius al peu del canó per poder treballar. No? Per tant, no es planteja cap altra cosa que no sigui això, però hem comentat la consellera i jo que evidentment nosaltres aquest any hem fet un gran esforç també d'incorporació de nous professionals, a més de nous professionals de totes les tipologies que intervenen en els nostres centres penitenciaris, personal d'interior, psicòlegs, juristes, treballadors socials, mestres, etcètera, etcètera. No? Per tant, el que volem nosaltres és tenir tots els efectius dia a dia treballant, que és el que interessa, i no ens plantegem res més perquè no cal. Perdoneu. Del tema dels treballadors, d'aquests 5.600, quants han anat a treballar? És a dir, quants poden anar a treballar i han anat o que no se'ls ha dificultat l'accés i quants no? És una informació que en aquests moments no tenim, però que estem en coordinació amb tots els centres per poder-la tenir. Depèn. En molts casos hi ha talls. De fet, en tots els casos hi ha protestes i talls davant dels centres penitenciaris. Però la magnitud, diríem, d'aquests incidents depèn de cada centre.
Per tant, hem de fer una anàlisi de centre per centre, que és una anàlisi que els equips estan fent. El que sí que s'ha d'entendre és que, evidentment, a les nits hi ha una guàrdia determinada i que aquesta guàrdia, és a dir, l'endemà al matí, 7:45, entra la guàrdia de matí i si no hi ha els efectius aquests no es pot normalitzar la vida. Aquest és una mica l'element clau, no? I com deia la consellera, la realitat és que en aquests moments a tots els centres penitenciaris del país hi ha en aquests moments piquets i barricades que d'alguna manera dificulten l'accés als centres penitenciaris, uns més que altres, no? Una vaga encoberta. No sé si qualificar-la de vaga encoberta, però és evident que si no hi ha una situació declarada de vaga, els treballadors i treballadores han d'anar a treballar, és el seu deure, és la seva obligació. I aleshores, si no van a treballar, s'exposen a sancions o, és a dir, la Generalitat plantejarà algun tipus de mesura per obligar-los a anar a treballar? Home, evidentment, l'obligació dels professionals és anar a treballar i un professional, si no compleix les seves funcions, doncs s'exposa al règim sancionador. Això és evident, no? Per tant, nosaltres com a administració, evidentment, no podem descartar cap escenari, però, òbviament, el que volem és diàleg i represa de la normalitat. Aquest és el plantejament que nosaltres tenim al cap i no en tenim un altre, però, òbviament, s'ha de restablir les funcions normals en els centres penitenciaris. Els sindicats ens acaben de confirmar ara que tampoc vindran a la reunió de les dues. Tornem a estar com estàvem fa a les 9 del matí. Què en pensa la Generalitat? Què hauríeu de fer? Quin és el proper pas per desencallar aquesta situació que sembla molt enquistada a hores d'ara? Gràcies. Reiterar la necessitat de diàleg. No podem dialogar si no ens asseiem en una taula. I per procedir a una desescalada, sempre, sempre la millor via és la via del diàleg. Per tant, només puc dir que reiterem la via de diàleg. És responsabilitat de tots i de totes reconduir la situació. És una situació que està posant en risc drets i seguretat d'interns i de treballadors i treballadores. I reconduir aquesta situació és una obligació de tots i totes els actors implicats. I, per tant, la millor via sempre és la via del diàleg. Apel·lem al diàleg i la responsabilitat a tots els actors protagonistes. Hola, Pol Solà de l'Escena. Referent al tema dels treballadors, aquest cap de setmana hi ha hagut alguns sindicats i treballadors han dit que en algunes presons s'ha forçat, sobretot els treballadors interins o no funcionaris, a anar a treballar i fins i tot alguns que entressin ahir la nit per ja estar a presó, passar la nit a la presó sense, teòricament sense ser el seu torn i estar aquest matí present al centre de penitenciari. Si ho poden confirmar. Això no és cert, és a dir, no és primer que la paraula forçar no entra en el nostre vocabulari, no? És a dir, els professionals tenen tota la llibertat i tenen les seves obligacions i, per tant, no s'ha produït cap mena de forçar ningú a anar a treballar. Òbviament, tothom sap el torn que té i el torn que ha de complir. Però n'hi ha que han entrat abans del torn per estar allà al centre i esquivar els bloquejos? Això, és a dir, sempre que hi ha alguna necessitat bàsica, potser es pensa en la possibilitat de reforçar la guàrdia de nit. Doncs això, evidentment, és possible de dir, doncs, si tenim unes quantes persones més a la nit, doncs reforçarem més la guàrdia de cara al matí si hi ha bloqueig, no? Però això són estratègies d'alguna manera de treball habituals, no? Hola, bon dia. Per Informativos Telecinco,
castellano. Bueno, podrían resumir la situación actual de las prisiones catalanas, también la situación de las reuniones con sindicatos, y además también les querría preguntar por el asesinato de la semana de la cocinera la semana pasada. Nos cuentan los sindicatos que el agresor tuvo un enfrentamiento con otro preso y que la víctima se había quejado del agresor porque estaba en la cocina y también pues, manejando cuchillos. Gracias. Consellera, perdón, en castellano también, si podría después añadir esta preocupación que dicen que tienen ustedes por la situación que se vive actualmente en las cárceles y si podría explicar la rutina que dejan de hacer los presos y también en vistas a que a las 2 de la tarde esta nueva convocatoria de reunión va a volver a ser un fracaso porque no van a venir los sindicatos, ¿qué dicen ustedes delante de este conflicto tan, tan enquistado que parece? Hola. Sí, los sindicatos también piden interlocutores válidos y ceses previos. No sé si han valorado también estas exigencias. O sigui, que és tota la roda de premsa en castellà. Escolta, i ara com a reflexió pels mitjans, els mitjans de comunicació que teniu... Que teniu públic en castellà, no es pot subtitular? No sé, jo molts cops ho veig subtitulat, no sé, com a pregunta, no em fa res fer-ho, però ho fem, vinga. La situación de los centros penitenciarios en Cataluña es una situación preocupante, es una situación... que nos preocupa porque afecta a derechos y a la seguridad de internos y trabajadores y trabajadoras. En estos momentos tenemos 3 centros que pueden funcionar con una cierta normalidad, como si estuviéramos en un fin de semana, 4 Camins, Joves y Brians 2. El resto de centros penitenciarios del país... Los y las internas no pueden salir de sus celas. Esto afecta evidentemente la vida cotidiana en los centros penitenciarios, pero también afecta a cuestiones como pueden ser el derecho a la defensa. Tenemos conocimiento de abogados que no han podido entrar a ver a sus clientes, tenemos conocimiento de comparecencias judiciales virtuales que no se han podido realizar, salidas a juzgados, salidas médicas no urgentes y, por lo tanto, la situación es una situación anómala, una situación grave y una situación que nos preocupa mucho. En este sentido, necesitamos desescalar el conflicto, necesitamos reconducir la situación y para eso la mejor vía siempre es la vía del diálogo. Mano tendida a los representantes sindicales desde el primer momento para hablar de todo, pero para hablar necesitamos sentarnos y necesitamos poder sentarnos para poder hablar. Es necesario el diálogo. El diálogo siempre es la mejor vía. Por lo tanto, reiteramos a los representantes sindicales que podamos sentarnos para hablar y para poder desescalar este conflicto, que es un conflicto que está generando graves consecuencias, les decía, y riesgos en los derechos y en la seguridad de internos y trabajadores y trabajadoras. ¿Qué más era? Y después sobre el caso concreto de Mas d'Enric, decirles que está en marcha una investigación policial, una investigación judicial y una investigación interna. Cuando haya
la información resultado de estas tres investigaciones, es el momento en que se va a poder hacer una valoración del caso, una valoración del hecho y, si es necesario, tomar medidas.